L'Ajuntament de Molló manté la seva aposta perquè l'església de Santa Cecília presenti el millor aspecte possible. El consistori ha confirmat que el Departament de Cultura, com a administració competent, ha iniciat l'expedient de redacció del pla de delimitació de l'entorn de protecció del temple. Això, a la pràctica, què vol dir? Doncs que el pla recollirà totes les condicions per tal de mantenir l'exterior de l'església i el seu entorn d'una manera molt similar a l'actual. La protecció també afectarà els edificis i els terrenys sense urbanitzar que hi ha al seu voltant. La protecció no implicarà modificar el pla general. En els últims anys, el temple ha estat objecte de diverses millores. No hi haurà modificacions en el planejament urbanístic que ja permet urbanitzar o no urbanitzar en aquest espai, i el que es vol és precisament, per exemple, aquell veí que vol pintar una façana i que està molt propera a l'església, doncs intentar que sigui d'uns colors que intentin no trencar gaire amb el paisatge que actualment doncs té aquesta visual doncs de l'església de Santa Cecília, que tan important és doncs pel nucli de Molló, identificant característicament doncs aquesta skyline del nucli de Molló. L'església de Santa Cecília de Molló, que data del segle XII, és bé cultural d'interès nacional. És una notable mostra de l'arquitectura romànica pirinenca.